Hola a tots, benvinguts a aquest vídeo en el qual corregiré tres expressions escrites de tipus creació a partir d'aquest model. Entreu a aina.montferrer.com per destreses i tipus de tasca. Entreu a expressions escrites, escrits de creació, i el que farem ara serà un relat autobiogràfic, com aquest que ara mostre ací. Mireu. Ací teniu la fitxa en la qual s'han basat els meus alumnes per elaborar el seu relat autobiogràfic. És el primer dia de classe d'una assignatura de primer curs de carrera. La professora us demana d'escriure un text entre 240 i 260 paraules de presentació en què tracteu els següents punts: per què heu escollit estudiar aquesta carrera, on us veieu treballant d'ací a 15 anys i quines són les vostres aficions. Aleshores, com tot text, o com la immensa majoria de textos, una nota autobiogràfica porta un títol i porta una autoria, va signat per algú. Ja sabeu que és més recomanable que signeu amb un nom que no és el vostre en les proves de certificació. Bé, aleshores, es tracta d'un text acadèmic amb un predomini de la narració, perquè expliqueu una mica com ha sigut la vostra vida fins al moment de començar aquesta carrera, i per tant és una narració. Heu de parlar en passat, en temps de passat, i heu de fer servir connectors de seqüenciació textual, marcadors discursius temporals, marcadors textuals, perdó, o connectors textuals, organitzadors textuals. I també heu d'exposar i parlar de les vostres aficions, dels vostres gustos, d'acord? Aleshores, aquest és un text que podria estar en un context acadèmic, en un context d'aula, en el qual esteu començant un curs i un professor vol recollir informació sobre vosaltres. Ací teniu un exemple de text autobiogràfic. Sempre tots els textos estan dividits en tres parts, per tant, ací tenim la part més curteta, que és la introducció, el desenvolupament, que és més llarg, i el tancament. El vostre text autobiogràfic també ha de tindre tres parts, d'acord? I pot anar combinant seqüències, paràgrafs en els quals es narra, un altre paràgraf en el qual s'argumenta, es poden descriure situacions, això pot anar combinant-se, d'acord? Aleshores, este seria l'esquema d'un text autobiogràfic d'aquest tipus, amb un títol, un autor, introducció en la qual contextualitzeu el text, desenvolupament, una explicació sobre les vostres experiències i perspectives de futur, i una conclusió, d'acord? Ajustada al que voleu aprendre en aquesta assignatura. I sempre és important que en els textos, sobretot a l'inici i al final, posem les imatges més cridaneres, és a dir, les expressions que més capten l'atenció i que més correctes són, entesos? I que més genuïnes són. Consells per al relat autobiogràfic, o per al text autobiogràfic. Alerta amb el perill d'escriure de manera massa col·loquial, d'acord? Perquè com que estem parlant de la nostra vida, de vegades quan parlem de qüestions molt personals tendim a passar a un toc col·loquial, però això no us ha de marejar en l'examen. Sempre heu de parlar des d'un estàndard, d'acord? Sense col·loquialismes. És més fàcil, el nostre inconscient ho fa d'una manera més natural si estem parlant d'un tema científic, d'un tema abstracte, d'un tema objectiu. I quan parlem de nosaltres mateixos o parlem amb gent més propera sobre els nostres sentiments, tendim a passar-nos en al col·loquial. Però ho hem d'evitar en l'examen, siga el text que siga. Després, si citeu pel·lícules o citeu obres concretes, llibres que vos han marcat en la vida, recordeu que sempre han d'anar en cursiva si escriviu a ordinador i entre cometes si escriviu a mà, i que sempre hem d'esmentar el nom de la sèrie, per exemple, Vikings, en el seu llenguatge o en la seva llengua original, o bé en valencià, en català, d'acord? No podem dir Juego de Tronos, hem de dir Game of Thrones o Joc de Trons. En canvi, sí que podem dir La Casa de Papel, perquè és original en castellà, d'acord? Però també podem dir La Casa de Paper. Bé, aleshores hem d'anar combinant temps verbals de passat, però d'un passat més anterior, d'un passat més recent, d'un passat més puntual o d'un passat més extens, d'acord? Aleshores, això és el que hem de tindre en compte, i ara passem a les tres redaccions que corregirem. Entesos? Vinga, va.
Presentació autobiogràfica. Així l'autor havia signat, però ara no tenim la seva signatura, clar. Està anonimitzat el text. El meu nom és... i tinc 20 anys. Així aniria un punt, d'acord? El text respira. Vaig néixer a València, però sempre he viscut a Castelló. Triar aquesta universitat és una decisió que tenia presa fa temps, que tenia clar el vindre a Barcelona. Tenia clar el vindre. Esta estructura d'infinitiu és incorrecta en valencià. Hauríem dir tenia clar que volia vindre a Barcelona, a la UAB. Crec que vindre a una universitat tan gran com aquesta em farà jo aquesta coma la llevaria perquè l'ordre de l'oració subjecte, verb i complements és correcte, és adequat, és prototípic, em farà esforçar-me per aconseguir el que vull. Davant d'infinitiu el per no porta a, per a no, per aconseguir el que vull. A més, l'autònoma té molt prestigi, té molt de prestigi quant a la meva carrera i en un rànquing vaig veure que era la primera d'Espanya. D'acord, bé, este signe de aquesta estructura de puntuació d'ací, podríem posar ací un punt i posar en un rànquing, etc. Podríem posar altres combinacions, però a priori, tot i que no és la que jo hauria escollit, tampoc està malament. Vinga. He triat literatura espanyola perquè és la meva vocació des que era molt xicotet. Molt bé això, eh? Això positiu. Des que. Ha fet la caiguda de preposició, ja sabeu que no podem dir des de què. Quan tenim un que conjunció davant no podem posar-li preposició. Des que era molt xicotet. Sempre m'ha agradat envoltar-me de llibres, anar a la biblioteca, etc. Així sí que va una coma. De fet, com que va un punt després en majúscula, de fet el meu pare també va estudiar aquesta mateixa carrera i és una mica la tradició familiar, d'acord? Portava molt de temps pensant-lo. Pensant-lo no. Podeu veure la píndola número 9, en la qual parle de les interferències en els pronoms febles, que realment així és, portava molt de temps pensant-ho, perquè és pensant això, el què? El fet d'estudiar filologia espanyola com mon pare, d'acord? Pensant-ho, sobretot pel tema de les eixides professionals, però va arribar un moment que em vaig plantar, em vaig dir, Paco, tu has de fer el que tu realment vols fer i si fas el que sents, tard o d'hora trobaràs alguna eixida del que t'agrada. Alguna eixida que t'agrada, d'acord? Alguna eixida trobaràs alguna eixida que t'agradarà, d'acord? O alguna eixida professional que t'agradarà. Què més volia dir així? Tard o d'hora... Li ho marque positivament perquè és una locució temporal, un complement de temps molt genuí en la nostra llengua, d'acord? Aleshores això ho compte positivament. Continuem. Una de les meves grans aficions és viatjar, igual que posar en pràctica aquests un descuit així, viatges que et fan el fet de llegir els llibres. A veure, esta frase no està del tot ben construïda. Una de les meves aficions és viatjar. Així, igual que aquesta estructura comparativa no és correcta, en valencià seria millor així com posar en pràctica aquests viatges que et fan el fet de llegir llibres. Aquests viatges que, podríem dir que, et proporcionen els llibres. Espero que l'estar en la UAB, que el fet d'estar la UAB, en principi jo considero un lloc físic i per tant m'ajude a adquirir una gran maduresa personal i a conèixer moltes persones. Recordeu-vos que sempre vos dic que si li poseu una preposició en una enumeració, si li poseu una preposició, un article, el que siga, a un dels elements, li l'heu de posar també a l'altre. El meu somni d'ací a 15 anys és convertir-me, així no va cap coma, perquè això és el subjecte i això és el predicat.
El meu somni de ser a 15 anys, a 15 anys és convertir-me en professor d'Universitat de Literatura Espanyola el dia de demà. A veure, si així has dit, d'ací a 15 anys diràs si el dia de demà és una repetició innecessària. Per tant, jo eliminaria el dia de demà o d'ací a 15 anys, d'acord? Una de les dues coses. Sé que és un objectiu ambiciós, òbviament la gent que m'ensenya. Sé que és un objectiu ambiciós, òbviament la gent que ensenya en la universitat, a la universitat està molt i molt formada i té molt a explicar. Mireu, està parlant, el subjecte és la gent, no? La gent. Per tant, la gent, com es concorda en singular? La gent és intel·ligent, la gent és treballadora, la gent està formada. Per tant, la gent està, així ho ha fet bé, i tenen, no? I té molt a explicar, però espero ser algun dia com els meus futurs professors. Així jo aprofitaria i col·locaria un connector més formal, perquè el però és un connector massa del discurs col·loquial. Ai, i tenen molt a explicar. Per tant, podeu posar així un punt i dir, per tant, o així doncs, espere ser algun dia com els meus futurs professors. En conclusió, espere molt de la UAB i crec que té molt per oferir-me. Esta coma l'eliminaria, perquè realment això és una coordinació tal com raja i no té més problema. Bé, d'aquesta redacció estaria justeta per aprovar un C1. Per què? Perquè té algunes errades de coherència, de cohesió, i també algun connector no està ben utilitzat i els signes de puntuació també li ballen una miqueta, d'acord? Encara que després sí que té coses positives, com ara quan he posat tard o d'hora, o en general sí que té un vocabulari adequat, d'acord? Aleshores, si l'agrada valorar com un text de CU de la prova d'expressió escrita de creació, diria que posa així tots els punts, a veure, normativa, lèxic, adequació i coherència i cohesió, d'acord. Així diríem que el text és adequat perquè realment sí que està... El text és adequat perquè realment sí que està fent una nota autobiogràfica, com hem vist que ha de ser la seva estructura, i sí que té unes parts introductòries de desenvolupament i una conclusió curteta, per tant l'adequació està bé. De coherència i de cohesió sí que hem vist, sobretot en color verd, algunes qüestions que no acaben de ser coherents, per exemple, si hi ha una inconcordança, després així hi ha una repetició semàntica, després algunes vegades està com ahí, està ahí, seguides no sempre està justificat, i per tant ahí sí que de coherència i cohesió està un poc fluixet. De vocabulari sí que li he apuntat, per exemple, l'expressió tard o d'hora, que seria vocabulari en el sentit que és fraseologia, lèxic i també, no sé, bàsicament aquesta expressió, d'acord? Per tant, està bé i avant. Li posem ahí en la línia. I de normativa està també fluixet, d'acord? Estaria com en la línia... Aleshores, aquesta redacció podria estar aprovada, per exemple, justeta, amb un 5 i mig, amb un 5, però alerta perquè aquesta persona no va molt sobrada i si ha fet aquesta redacció tenint accés a obres de referència i a obres de consulta i tenint molt de temps, pot ser que el dia de l'examen, amb la pressió del moment i sense els recursos de suport, doncs estiga molt justet per aprovar, d'acord? Aquesta vegada aprova molt justet, però ha d'anar alerta per a properes redaccions. Vinga, la següent. Presentació autobiogràfica. A veure en aquest cas què passa. El meu nom és Anna. A veure, puc posar això, així baix minuts. El meu nom és Anna. Tinc 25 anys i visc a Vila-real. Estic molt il·lusionada d'emprendre aquesta nova etapa universitària, ja que després de molt d'esforç he aconseguit entrar en magisteri. Normalment els noms de les carreres van, igual com els noms dels cursos,
dels assignatures, de batxillerat, de primària, d'universitat, tot això, va en majúscula, amb una majúscula inicial. Per començar, vull explicar per què he escollit aquest grau, per què he separat, perquè és com una pregunta indirecta, d'acord? Si teniu dubtes amb això, repasseu-vos els pronoms exclamatius, interrogatius que ho tinc en un vídeo del canal. Des que era menuda, somiava... somiava en recordeu-vos que davant d'infinitiu no pot anar en ni amb, va d'anar a o de. Aleshores, somiava de ser mestra. Punt. Tant és així que molts dels Nadals em demanava una pissarra i clarions de colors. Les meues nines eren les meues alumnes i em passava aleshores jugant. Jugant-hi. D'acord? Afegim així un pronom feble, jugant amb les nines. Aleshores, jugant-hi. Fins que als 15 anys vaig començar a donar classes, compte amb el donar, que és un castellanisme, a fer classes de repàs a xiquets de primària i em vaig adonar que no hi ha res més bonic que treballar d'allò que t'agrada. Així doncs, tinc clar que vull ser mestra. M'encanta innovar i proposar noves metodologies educatives per treballar de banda l'educació tradicional. De banda l'educació a sona quadra, d'acord? Per treballar a banda de l'educació tradicional o diferent de l'educació tradicional. Per a que els més menuts aprenguen és un perquè de finalitat afirmatiu, aleshores és tot junt, perquè els més menuts aprenguen d'una forma lúdica i tinguen un sentiment positiu d'anar a classe. Tanca els ulls i em veig d'ací a uns quants anys treballant en qualsevol escola, a qualsevol o en qualsevol, d'acord, escola del meu poble, ensenyant als meus alumnes des del respecte, recordeu-vos que sempre s'ha de fer la contracció, del respecte, la igualtat i la inclusió. A banda de l'afició a la docència, m'agrada molt cuinar i la fotografia. Em relaxa fer receptes noves i eixir a passejar per la muntanya per captar imatges quan el sol es pon. D'acord, este sol a la millor el podríem posar en majúscula perquè sí que s'està referint al nom propi de l'astre, astronòmic. També gaudeixo, m'agrada que diga pon, que diga que el sol es pon i no s'equivoque ahí, en aquest verb, entre pondre i posar. També gaudeixo invertint el meu temps amb els meus amics, punt. Soc feliç, recordeu que aquest accent ja s'està perdent el dia crític aquest, ja no l'heu de posar, soc molt feliç quan estic amb ells. Comptat i debatut, em sento molt afortunada de poder estudiar el que m'apassiona. A veure, així, anem per parts. Tenim la normativa, norma, coherència i cohesió, adequació i... Norma, coherència i cohesió, adequació... Vocabulari, lèxic, d'acord? Vinga, aleshores, de normativa està fluixeta, per a un seu, perquè tenim el tema dels usos de l'infinitiu, que no ho té clar, després de vocabulari tenim algun calc, tenim això que seria normativa, que és no fer la contracció, el perquè de finalitat no el té clar... Els pronoms febles no els fa servir de manera genuïna, de vegades s'equivoca amb l'ús o té vacil·lacions amb l'ús de les preposicions, amb el perquè interrogatiu... Aquesta persona té problemes en la normativa, per a un seu, evidentment, està justeta per davall del nivell. De vocabulari, a veure, li he posat positiu que diga pondre's el sol, que és correcte i no tot el món ho fa bé. I de lèxic, a banda d'aquesta qüestió positiva, té una qüestió negativa evident, que és donar classes en lloc de fer classes. Aleshores, de vocabulari, ni fa ni fum, ni suma ni resta. Coherència i cohesió, en general, el text està bé, encara que sí que trobem punts del text, com per exemple aquest, que s'equivoca en l'expressivitat o en la construcció del discurs, no utilitza o no fa servir una locució apropiada...
i així tampoc utilitza bé l'estructura discursiva, per tant, de coherència i cohesió, ni suma ni resta, i d'adequació, doncs, el text sí que s'adequa a la situació comunicativa, tot i que a la millor hi hauria signat també amb l'autoria, encara que així sí que diu qui és, no? Aleshores, aquest text estaria... li passaria un poc com a l'anterior, que estaria molt justet, en el límit, en el llindar entre aprovar i suspendre, tenint en compte que aquesta persona ha fet la tasca a casa, el dia de l'examen no tindrà els recursos que té per consultar a casa, per tant, anirà justeta. I la nota, crec que és un text una miqueta menys elaborat que l'anterior i li poso un 5 justet, però aquesta persona ha d'anar un poc més preparada a la prova de certificació perquè si va així se la juga. D'acord? Passem a l'últim text, a l'última autobiografia. La corregim, aquesta... La corregim un moment. En primer lloc, text autobiogràfic, d'acord, seria el títol. Autoria també hauria de signar. He eliminat el nom de la persona. El meu nom és... tinc 42 anys i visc a Vila-real. Des que tenia 8 anys, la meva germana i jo solíem jugar a secretàries. Secretàries és una paraula esdrúixola i porta accent. I si està dient, si el referent és la meva germana i jo, de la frase, seria el subjecte, no es tenia. O seria des que teníem, no? Perquè el verb ha de concordar amb el subjecte. Solíem jugar a secretàries. Utilitzàvem papers amb significat de documents importants. També ens construïem, així jo posaria un punt perquè la frase respira, també, i està com a sobre, ens construïem una oficina. Punts suspensius. Alerta, sempre heu de posar 3 punts suspensius, no els que vos vinga de gust cada vegada. En fi, que més o menys simulàvem una empresa. Per aquest motiu i perquè m'agradava, vaig pensar i intuir una miqueta repetitiu, no? Que havia d'estudiar alguna cosa relacionada amb secretariat o món empresarial, el dia crític de món. Veia una bona oportunitat degut a la zona on vivim. Hi ha molta indústria taulellera. Indústria és una paraula esdrúixola. Alerta que aquesta persona sistemàticament està fallant l'accentuació. Qüestió que hauria d'estar bastant clara per en un seu. A més, veia una bona oportunitat. Així va un punt, clarament. A més, en majúscula, els accents, altra vegada, els diacrítics, s'ha de repassar aquesta persona. A més, de que era una activitat que m'agradava. A veure, esta frase no es pot fer servir així. A més, és un connector per a posar al principi d'un fragment de text llarg, però si simplement és per connectar dues oracions, és a més, no a més. I el de què no podem fer-lo servir, la caiguda de preposició davant de conjunció, si no teniu clar això, repasseu les remarques sobre els usos de les preposicions o els usos dels pronoms relatius, també podeu repassar-vos. A més, que era una activitat que m'agradava. O a més, coma, era una activitat que m'agradava. Vaig acabar l'EGB i, sense pensar-ho massa, o sí, encara no estic segura, el sí afirmatiu du el diacrític, vaig matricular-me a l'FP, formació professional. Els nivells de l'ensenyament van en majúscules. Batxillerat, ESO, formació professional... O, en este cas, no estic tan segura. En majúscula segur que estaria bé, però a la millor, de manera genèrica, en minúscula també ho està. Vaig acabar l'auxiliar i després el tècnic. En total, 5 anys. Així és, la pausa és llarga i l'elisió també hi posaria un punt i coma. Després d'això, coma, crec que és quan tenia l'oportunitat de frenar i de treballar o ampliar els meus horitzons estudiant ciències empresarials a l'UGI. Això sí que és el títol d'una carrera i, per tant, sí que va en majúscules. A l'UGI. L'UGI són les sigles d'una universitat i, per tant, van en majúscules. I així va ser. A dia d'avui...
Això no està bé, d'acord? És un calc del castellà. Podeu dir, a hores d'ara, actualment, no estic penedida d'haver estudiat empresarials, coma. Però sí crec que no, sí que crec que 18 anys. Que amb 18 anys una persona no té molt clar el que vol fer a la vida. A no ser que, compte, a no ser que és un calc del castellà també. Això seria d'una altra manera. El que vol fer a la vida, si no és... una professió molt... així expressaria el que està dient aquesta persona, però amb un vocabulari més específic. Al meu cas, a mesura... al meu cas no, en el meu cas, coma, a mesura que m'he anat fent gran, la té li falta, i també, coma, i també per les experiències viscudes, coma, ara mateix estudiar empresarials no seria la meva elecció, coma, encara que sóc feliç amb el que faig. A hores d'ara, coma, la cosa, compte que aquesta errada és greu, és amb una S, ja està establida i tinc un bon treball i una bona vida, coma. Però no puc dir que hagi elegit el que realment m'agradat fer veterinària. Aleshores, això no està ben redactat al final. Que hagi elegit el que realment volia. Ja sí podríem dir. M'hauria agradat fer veterinària. I compte amb aquest fer, perquè el verb fer, com ho diem en valencià, per significar qualsevol cosa, pràcticament no és propi de la llengua formal. Per tant, allò seria, m'hauria agradat estudiar o exercir de veterinària. D'acord? Veterinària, perquè ho he posat amb B baixa majúscula, perquè si és el nom de la carrera seria amb majúscula inicial. Però si diguem exercir de veterinària, com que és simplement el nom d'una professió, en aquest cas ho posaríem amb la minúscula. D'acord? Vinga, avaluem aquesta tasca. Així tenim poc d'espai per corregir, però bé. De norma, aquesta persona està bastant malament, bastant per davall d'un C1. Per què? Perquè no té clara la norma d'accentuació, està sistemàticament accentuant malament. A banda, les preposicions tampoc les té clares, els usos dels relatius tampoc, els usos de les majúscules i les minúscules tampoc, errades en signes de puntuació, errades en connectors, aquest fet d'escriure cosa amb dues S és bastant bàsic. Per tant, aquesta persona, entre errades greus i descuits, sí que de normativa l'he de penalitzar bastant. Després, a veure. No acaba de deixar clara en la seva argumentació la motivació per estudiar aquesta carrera. No ho acaba de veure clar del tot, perquè primer diu que no li agrada, després que sí, després que no, va canviant d'opinió. Norma, després de coherència i cohesió, el text també té serioses mancances, perquè, per exemple, així el connector no està ben utilitzat, té repeticions semàntiques, de lèxic també està justeta, i per tant, el que més baixet té és la normativa, la coherència i la cohesió també les té fluixes, i l'adequació i el lèxic podrien passar, però clar, com que la resta les té molt fluixetes, de nota se li quedaria un 4 o un 4,5. Però aquesta redacció sí que no podria aprovar un CU, té massa errades i té una manera d'expressar-se molt confusa
i que no és concreta ni amb un lèxic específic ni unes estructures suficientment acurades. I amb això teniu una mostra de tres redaccions sobre una tasca de creació autobiogràfica. Les dues primeres, tot i que estan justetes, podrien aprovar justetes un C1, un C2 no l'aprovaria cap de les tasques, però l'última fins i tot tindria problemes i no passaria un C1. Continuem corregint, continuem aprenent. Moltes gràcies per la vostra atenció. De mica en mica s'ompli la pica.